Plou dintre del crani un eixam de paraules, sorgides de la cendra dels turmells. Sempre el plugim que sotraga les coordenades de la realitat. Forada amb de taüts les retines abans que el record m'estrenyi els nusos de la pell. Quan el meu cos es converteixi en ruïnes, farta d'abonar amb absència el terreny sempre àrid que em soc, quan el meu cos se'm ressequi amb pedra antiga com la de la teva pàtria desolada, quan el meu cos ja no recordi l'enyor del teu, romandrà encara en ell l'espera cicatritzada, el perfum de l'espera que és en els llavis que besen l'ampolla, que són els teus llavis i en la sang que corre pel cos, que és teu, el cos, la sang, tot teu. Res de mi no em queda, ni la sang, me l'ha transformada el teu nom que em vincula per sempre a una terra remota i que ara em pertany, i que és feta del fracàs d'una civilització sencera que tan bé representem, tu i jo, illes distants d'impossible convergència, de patrons gastats i enverinats com ho són tots. No callaré. Parlaré en boca dels perduts i el meu crit serà far absurd per al teu retorn. Aquí, en el lloc. Estaré esperant-te, aquí restaré, vigilant-te a la ciutat.